Jalancito. Hola, sóc Jalancito i vinc a fer-vos un dictat perquè m'ho ha demanat el vostre mestre. Comencem. Ui, fa molta calor, però jugarem a futbol al jardí. Punt i seguit, hi haurà un jutge que guiarà el partit. Punt i seguit, quines ganes tinc de guanyar. L'equip amb més gols guanyarà el trofeu.